Muy buenas, mi nombre es Sonia y soy diseñadora estratégica en Janus, donde ayudamos a personas y organizaciones a abordar desafíos complejos. En este caso, vamos a hacer uso de técnicas de innovación sistémica para abordar un desafío complejo, como es en este caso la transición hacia la sostenibilidad en el campus de la Universidad de Valencia a través de una alimentación sostenible y saludable. A continuación voy a dar paso a Marina de la organización CERAI para que nos ponga en contexto de cómo es la alimentación en el campus de la Universidad de Valencia y qué cosas podemos mejorar para progresar hacia esta alimentación sostenible y saludable. Hola, què tal? Em dic Marina Morales i soc tècnica d'Educació per la Ciutadania Global de CERAI, del Centre d'Estudis Rurals i d'Agricultura Internacional. Aquests vídeos els estem fent amb el Vicerrectorat de Sostenibilitat de la Universitat de València i pertanyen al projecte Objectiu Campus Sostenible, que intentem acompanyar la Universitat de València en millorar el seu sistema agroalimentari. En aquest primer vídeo anem a veure quin és el sistema agroalimentari que tenim, tant a la universitat, però que també forma part del sistema agroalimentari globalitzat. D'acord? Vosaltres moltes vegades us preguntareu últimament, quan aneu al supermercat, ostres, com pot ser que els aliments hagin pujat tant de preu? No? Abans les pomes em costaven, per exemple, €1 al quilo i ara estan a gairebé 3 euros al quilo, no? Doncs són preguntes que tenen unes raons de fons. Per un costat, tenim que els preus dels hidrocarburs han pujat, per tant, de la gasolina, però també els preus dels fertilitzants alimentaris. I què implica tots aquests canvis? Implica que al final aquests aliments pugin de preu. I per què han pujat? Doncs perquè els hidrocarburs ara mateix estan a una alça de preu, d'acord? I com tenim un sistema globalitzat, un sistema alimentari que és global, que depèn totalment dels hidrocarburs, per un costat, tant per al transport dels aliments, però ja també des de l'origen pels propis fertilitzants de síntesi, químics de síntesi, fa que aquesta producció d'aliments, un cop ens arribi a casa, sigui més cara que fa, per exemple, un parell d'anys. I per això estem veient tantes notícies de que els preus del consum estan elevats i especialment els aliments, que han arribat a pujar més d'un 15%. Hem vist l'oli, que pot arribar a estar un 70% del seu preu interanual. Els cereals també han pujat d'una manera molt espectacular i també fruites i verdures. D'acord? Tots coneixem el que està succeint a Ucraïna amb la guerra amb Rússia. Això ens afecta també a tots directament perquè Rússia és un dels principals productors, per exemple, de fertilitzants, de components per fer aquests fertilitzants. Llavors, tot aquest context mundial afecta enormement a lo que és el sistema agroalimentari perquè està totalment connectat a l'economia. A més, depèn de mercats financers, de futurs, on ja s'estableixen els preus dels aliments de cara a diversos anys endavant. D'acord? Per tant, com estem veient, el mercat alimentari, el sistema alimentari no garanteix un accés igual, equitatiu als aliments, sinó que és una mercancia més, com pot ser qualsevol altra cosa que podem trobar en el mercat. Pensem que aquesta pujada de preus beneficia a tota la cadena alimentària, que és la cadena alimentària serien tant els productors i productores d'aliments, la seva transformació, transport i el que seria la gran distribució, com per exemple els supermercats i les tendes de barri. Doncs no. Aquesta pujada de preus no està beneficiant tampoc al productor ni tampoc al consumidor, que diguessin que són els eslabons de la cadena més vulnerables. Els productors no estan rebent un preu adequat per a la seva producció i els consumidors estem veient també que el nostre accés a l'alimentació s'està reduint per la pujada de preus, especialment per a les poblacions vulnerables. Els grans beneficis s'estan emportant realment les cadenes alimentàries, l'agroindústria i les grans superfícies de supermercats. Per un altre costat, pensem, o es diu moltes vegades, que falta més producció alimentària, que hi ha molts països que no tenen prou aliments. Moltes vegades ja no és qüestió de producció, sinó que també és qüestió de repartiment d'aquests aliments. D'acord? Hi ha, per exemple, unes 700 milions de persones que estan infraalimentades o que no tenen un accés diari a una alimentació adequada
especialment a països empobrits, però també dins de països que diem del primer món també estem veient un cada cop menys accés per part d'algunes capes de la població. Una part dels aliments ja no arriben al consumidor, una tercera part hi ha desaprofitament alimentari, és a dir, que es llença perquè no reuneixen les qualitats, sobretot d'estètica, per a la seva venda, que no significa que siguin aliments que no siguin de bona qualitat alimentària o que no es puguin consumir, però que per com està fet el mercat no resulta atractiu per a la seva venda. D'acord? Per tant, si tenim molta gent que no té accés alimentari, però per l'altra banda tenim aliments que ja no arriben ni al consum, és qüestió d'un millor repartiment dels aliments, és a dir, una justícia social vinculada al dret a l'alimentació. També ens trobem que països que diem del primer món que hi ha una sobrealimentació, d'acord? A més de tot el que dèiem del desaprofitament alimentari, que moltes vegades, inclús nosaltres de manera individual, llancem molts aliments perquè han caducat o perquè ja tenen un aspecte que ens resulti atractius, en els propis supermercats també i a les pròpies cafeteries, restaurants. Com deia, depenem molt dels hidrocarburs pel transport d'aliments. Tenim una cadena de distribució dels aliments que és realment molt llarga, on pots trobar un aliment que passa per molts llocs diferents del planeta, és una cadena amb un llarg quilometratge, el que implica que sigui un sistema que no és sostenible, perquè és molt contaminant. A més, és també un sistema que necessita d'un gran empaquetatge, amb molts usos de plàstic, especialment per al seu transport, perquè com diem que transportem aliments molt lluny, necessitem poder conservar-los bé mitjançant frigorífics, càmeres, plàstics i altres tipus de materials. Tot això contribueix també a l'escalfament global i, per tant, al canvi climàtic. Per això diem que el sistema agroalimentari, entre el 21 i el 37% del total de les emissions netes de gasos d'efecte hivernacle pertanyen a aquest sistema, d'acord? Vull dir, és un dels principals responsables del canvi climàtic i és per això que pensem que el sistema agroalimentari s'ha d'adaptar i s'ha de canviar perquè, per un costat, garanteixi l'adequació a aliments sostenibles i saludables i també que contribueixi a tenir un planeta més sostenible, més saludable.